Passem al segon dels punts dels criteris d'avaluació. És el que podem anomenar de continguts lingüístics. I són, a veure, utilitza la llengua amb fluïdesa, sense esforç, sense evitar paraules, sense fer, si no cal, girs que demostren que no domina la llengua. Vull dir, si jo he de parlar de les persones que dissenyen un edifici, no sé, la paraula que serà arquitecte, enginyer, si fora un altre element, aleshores, si no sé dir la paraula arquitecte i es nota i busca una altra paraula, les persones que dissenyen edificis. Bé, si és perquè no vull repetir, bé, si es nota que vull evitar la paraula, atenció perquè penalitza. Després, un altre apartat en els continguts lingüístics. El seu ús del vocabulari és ric, és variat, és precís, utilitza les paraules exactes per a definir els elements o no, o desconeix el vocabulari. La llengua que utilitzem, un altre apartat, la llengua que utilitzem té flexibilitat per adaptar-se a la situació, per mostrar ironia, humor, si fos el cas, si se'ls demana. És eficaç, recordeu que el primer dels apartats era aconseguir l'objectiu comunicatiu de desenvolupar una situació. Este és semblant, és eficaç la llengua per a sabem utilitzar la llengua en aquest sentit. Per fi, la nostra entonació és adequada, vull dir, sabem variar l'entonació, o és el que vos explicava en un altre vídeo, que en aquest cas era de capacitació. Vull dir, la diferència entre defendre una situació, fer una homilia, anem a dir, el nostre to, la nostra entonació és queridos hermanos, no, a veure, si jo estic intentant vendre un pis, tampoc és que m'ho agafi a la valenta, però estic intentant vendre un pis, un cotxe, el que siga, doncs aleshores hauré de desenvolupar la riquesa de la meva llengua, hauré de fer veure que sóc capaç d'adaptar-la a allò que estic dient amb un objectiu concret, no em puc eixir d'això, però sempre adaptant-la a cada entonació, a cada moment del que estic dient. Siga una argumentació, siga una situació de venda d'alguna cosa, siga un discurs de comiat, però dins de l'objectiu comunicatiu d'un discurs de comiat davant d'uns alumnes que vos diem abans, a veure, hi ha moments en què hi ha un recordatori, hi ha una part d'emoció, hi ha una part... Tot això ho hem de desenvolupar entrant en el paper, anem a dir, però variant el nostre registre, els nostres elements, la nostra llengua, per a cada punt. I per fi, el tercer dels apartats és el coneixement del valencià correcte. És a dir, el nostre vocabulari en aquesta situació de la qual hem parlat és correcte o té barbarismes. Sabem a cada moment quina forma usar, les perífrasis que utilitzem són les correctes o bé fem servir el tinc que, incorrecte, hi ha que, incorrecte, etc. És a dir, el nostre valencià és gramaticalment correcte seguint la normativa o no. La pronúncia facilita o en tot cas no impedeix la comprensió i un punt ben important, els sons del valencià. El valencià recordeu que té una varietat de sons, alguns dels quals coincideixen amb el castellà, però altres no. Recordem, escola, porta, terra, totes aquestes paraules, metge, fetge, no sé, casa, castell, any. En un altre vídeo comentava que sempre la paraula any sistemàticament ix. Aleshores,
pronunciem-la correctament. I això, este seria el darrer dels apartats. Recordem, elaboració de la llengua, elaboració de la situació, els continguts lingüístics i, per fi, la correcció gramatical. I bé, ara per acabar este vídeo sobre les darreres notícies del C1, parlem de la manera de preparar l'examen. Com podem, des de casa, preparar la part oral? Recordeu que hi ha, per començar, en el quadern que hi ha publicat en la pàgina de la Junta Qualificadora, hi ha la llista de temes al voltant dels quals ens poden fer els apartats d'expressió i interacció oral, expressió escrita. Aleshores, els hem de tindre clar. Ja parli, per exemple, habitatge, construcció, activitats professionals, sectors productius bàsics, alimentació, dieta, salut, activitats de lleure, oci, esports, jocs i equipaments, activitats comercials. Podeu descarregar-vos les de l'apartat de lèxic i semàntica o bé de continguts temàtics, que és el mateix però desenvolupat d'una altra manera. Relacions personals i socials, habitatge, llar, etc. Aleshores, ens ho baixem i fem blocs de continguts, per exemple, la casa, el treball, i busquem on sabem que podem trobar el vocabulari. Per exemple, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua té unes fitxes ben boniques que ens ajudaran amb vocabulari per temes, salut, esports, etc. Després, com podem practicar, com podem imaginar situacions comunicatives? Doncs, per exemple, en pàgines com ara Facebook es publiquen en murs relatius, sobretot a l'Escola Oficial d'Idiomes, preguntes que ixen en este apartat, que solen ser molt paregudes. Per exemple, a mi m'han demanat que defenga el punt de vista d'una persona que vol llogar un pis turístic. Mire llistes i, sobretot, practique, perquè fins el dia de l'examen jo no sabré, si no he practicat, evidentment, jo no sabré si sóc capaç de vendre un cotxe o d'intentar convèncer una persona que em rebaixi el preu de les esportives que vull comprar. Aleshores em pose, perquè hi ha gent que us poseu molt nerviosos o diu, és que jo m'altere. Escolta, doncs intentar solucionar-lo, perquè així no hi ha més que els criteris d'avaluació, els compliu o no els compliu. És que jo com vaig a vendre? Mira, com vendré? No ho sé, però posa't, practica. Practicant veurem, mira, la paraula no sé com es diu, doncs busca-la ara, perquè el dia de l'examen ens donaran 10 minuts de preparació i ahir no tindrem ni mòbil, ni les fitxes de l'avaluació, de vocabulari de l'Acadèmia Valenciana, ni res d'això. Tindrem un full per fer-nos un esquema que recorde que no estarem llegint, podrem mirar, perquè estem fent durant l'examen una situació, no estem... A veure, jo vull vendre... No, perdona, mira, jo estic en la situació i vull vendre, vull que compres la casa perquè les condicions són aquestes. Aleshores, això cal desenvolupar, cal practicar amb una estructura clara, una situació. Practiquem ja. Bé, amb això és el final de les novetats que teníem sobre l'examen del C1. Si hi ha més novetats, faríem un altre vídeo i ja vos informaríem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Feu-vos subscriptors, per favor, del canal. M'agrada molt. I gràcies. Adeu.